Aquest petit document és un original del segle XVI. Es tracta d'una concòrdia o pacte entre els governants de la Roca i el noble Nicolau Company de Munt, segons el qual queda exempt de sometent i de pagar els impostos dels soldats. La seva gràcia doncs, són les signatures, té unes, uns signums, unes signatures molt maques, i clar, i la data d'aquella època. Ens serveix per veure una mica també doncs, com anava en aquell moment el tema del subministrament de les tropes. Les tropes arriben al municipi i s'han de, de donar alimentació, s'han de cuidar, i hi ha uns impostos per sufragar aquestes despeses, fins i tot s'han de llotjar. La Concòrdia forma part d'una donació anònima d'un veí a l'Arxiu Municipal de la Roca, juntament amb aquests dos documents. Dues còpies d'una carta reial de Martí Lomà de 1405 que dona fe de la compra del castell. Tractant-se d'un document de principis del segle XV, tenir una referència, i més del castell, que és un lloc doncs, tan emblemàtic eh, d'aquest poble, doncs, saber una mica doncs, eh, el moviment de, de traspàs que hi ha hagut amb això, és la compra per part d'aquest conseller, i quines són les, les fites o els límits del castell en aquell moment i del terme, per tant, que incloïa no només el castell de la Roca, sinó de Vilanova, de Sant Agnès, etc. Fins i tot d'Orrius. No podem ni, ni afirmar ni negar que sigui el document com a tal més antic, però sí el que fa referència a un fet històric més antic de la Roca, del 1405, amb el qual doncs, és un, un document històric important i que ens fa molt goig doncs, poder tenir depositat a l'arxiu. L'arxiu també ha rebut recentment aquests tres censos electorals de la Roca de finals del segle XIX, en què, a més del nom i domicili, també es detallen els oficis dels veïns i si sabien o no escriure i llegir. Tots els documents estan a disposició d'usuaris i investigadors.